És 20 anys de travessia en el desert, perquè estem 20 anys de travessia en el desert. Tenen responsabilitat el Partit Popular, que sabeu que és molt trampós, ha fet moltes trampes. La corrupció són trampes, i ell les ha fet totes. Totes. Però tindran responsabilitat d'aquests 20 anys, però també tenim responsabilitat nosaltres. Alguna cosa n'haurem fet bé. Quan estem 20 anys sense que la gent ens mire. Continuem presentant enquestes, traguem pit i fent rodes de premsa d'enquestes que la veritat a mi no m'agraden. Diuen que som menys dels que érem. I este partit érem molts i tenim que tornar a ser molts. Ha arribat el moment de dir-li a la gent que volem canviar, que volem fer les coses distintes des del minut 1, que anem a parlar clar, que no anem a dir ambigüetats, que les hem estat dient molt de temps. Si sí o si no, no. Si diguem esquerra, farem esquerra. I això ho direm, i ho direm a la gent. Tranquils, no passa absolutament res. Això és el que farem. Li direm a la gent, a més, que no creguem en la política professional. Creguem i volem que n'hi hagi socialistes polítics, que ho senten, que visquen en passió aquesta política, però que vinguen durant un temps a servir. I un altre temps se dediquen a ajudar als que servixen. No venim a ser prínceps, venim a ser servidors. I per això somie moltes vegades un president de la Generalitat que se crega aquestes paraules. I que abans de proposar absolutament res, perquè se poden proposar moltes coses, el Partit Socialista té multitud de propostes, però abans de proposar res hem de fer-se creïbles. I som-hi un president de la Generalitat que el primer dia diga no vinc a fer milagres, sabeu tots com està tot. No vinc a fer milagres, no sóc un superhome. Ni som superhomes ni som superdones. Vinc a servir, vinc a contar la veritat de com estan les coses. I vinc en aquesta veritat a intentar fer-lo millor per a tots, sense prometre absolutament res que no pugues fer. La gent ja està farta de que l'enganyen i que li parlem en programes electorals que després a lo millor no poden complir. Que li diguem la veritat. I som-hi un president de la Generalitat que el primer dia diga això. Un president de la Generalitat que siga molt honorable el dia que se'n vaig, no el primer dia que entra. Perquè un té que ser molt honorable quan ha complit el seu paper i si n'ha eixit molt honorable. Entonces tot el món el reconeixerà com molt honorable, no al principi. Un president de la Generalitat que el primer dia diga que renuncia al seu aforament de veritat. Que diga que vol que els xusguen en el mateix lloc que a tots, perquè és igual. Que renuncia a estar de més de 8 anys servint als valencians i les valencianes, perquè en 8 anys ja se poden fer moltíssimes coses. Jo li fico l'accent ahí, li fico l'accent que hem de parlar de política en P mayúscula, que mos senten parlar de política en P mayúscula els socialistes. Ja mos han sentit massa parlar d'alta política. L'alta política és la que se fa en una televisió, que veus ahir els diputats, que et passes per davant i te té igual el que diguen, perquè no és el que estàs parlant en el carrer. L'alta política és aquells polítics que diuen que mai se pot fer res, que mai toca fer res, que ara toca fer una cosa. Sempre toca el que vol la gent, sempre, perquè estem per a servir a la gent. I tampoc m'agrada, política en P mayúscula, alta política no m'agrada, però el politiqueo menos. El politiqueo menos. I el politiqueo és la degeneració de la política. I el politiqueo és anar al mercat i canviar sueldos, canviar caires, canviar el que siga per una altra cosa. Això és el politiqueo, això és el que destrossa al final. No als partits, destrossa les persones, als que creuen que això no pot passar mai. En els valors, en les idees, però sobretot en les ganes de servir no se negocia. Això no té preu, ni se canvia, perquè ningú vist com fa 30 anys. No podem mirar allí. Ningú vist com fa 30 anys. Hem de fer una cosa nova. N'hi ha una generació nova de gent que demana una política més senzilla, una política de persones, una política per a les persones, una política natural, per a tots, durant un temps. I aquesta és la política que vol creure la gent. I aquesta és la política que vas dient jo que pot fer el Partit Socialista, la que vull representar, si sóc el vostre candidat. En aquestes armes vull enfrontar-me al Partit Popular i enviar-lo al racó de pensar. En aquestes armes, en ninguna més. Deixeu-me ser candidat i veureu com guanyem el Partit Popular. No me'n farà falta ningú. Deixeu-me. Perquè quan tu va de cara i diu la veritat, i van aquestes paraules que la gent entén, ho entén tot el món. Hem de fer-ho, és precís, Quiscam, perquè no me resigne. Me vull la sang de pensar que els meus pares m'han deixat un món millor i jo no puc deixar els que venen darrere un món millor. A ningú mos agrada el que n'hi ha, o és que vos agrada. A ningú mos agrada el que n'hi ha. De veritat, no continuem. Canviem, valents, diguem la veritat. No prometem milagres. No podem prometre milagres, però diguem que canviem, que anem a canviar i anem a fer el canvi entre tots. Cadascú una peça. I en totes les peces, al final, la peça gran, que és esta societat, esta comunitat valenciana. Jo vos he de confessar que jo encara no he aconseguit que me donen les xifres de quants anem a votar.
Soc el candidat, m'he callat moltíssim, du 8 setmanes callant. No sé fins on m'arribarà la paciència, de veritat. Perquè calle que n'hi ha un secretari general que no és que ha volgut baixar de secretari general per enfrontar-se en un candidat. Calle que no m'han donat informació de res, però que no me donen les xifres dels que han de votar. Arribarà un moment que no podré callar. No les sé. M'entere de les xifres per els diaris de les comarques. Això no és el Partit Socialista. I qui pense que això és el Partit Socialista s'equivoca. Nosaltres som companys. Companys. Vos demane que el dia 9 aneu a votar en total llibertat. Que aneu a votar el que penseu que teniu que votar. Que decidiu si continuem o canviem. Que el dia 9 digueu, ja n'hi ha prou. I que comencem un altre temps.